El president 2015-2016 de la Falla Centro és... David Ramis Pérez. Gràcies a tots. Arribat este moment, quantes voltes penses? Quan arribe, què diré, què no diré? Pues l'únic que puc dir és gràcies. Mare, mira. Espero que durant tot l'any esteu al meu costat i m'ajudeu a treure-ho. Gràcies. Comencem amb el president infantil. D'aquest xiquet podem dir moltes coses. Per exemple, que és d'una família que és faller de naixement i que està vinculat a una nissatge de fallers i falleres del centre. Té una gran afició pel futbol. És porter del seu equip i és del Real Madrid, com son pare. Estes Pasqües, com Déu mana, ha volat el catxirulo i també ha berenat la mona a les rotes. I per completar, he de dir que és un estudiant magnífic i que li agrada ballar, com a sa mare. Però, d'entre totes les coses, vull destacar que el que m'ha dit un pardalet, que porta des del 19 de març somiant i somiant per les nits, que és el president infantil de la Falla Centro. David, quan vulguis. President infantil de la Falla Centro 2015-2016, Nicolás Rodríguez Sentí. Ara anem a buscar la nostra fallera major infantil. D'entre totes les nostres boniques i simpàtiques falleretes, hi ha una de molt especial. D'ella puc dir que és fallera de naixement, atès que les primeres passes les vas donar en unes sabates de fallera. Però encara que no va ser a la comissió del centre, he de destacar que pertanyia a una falla, el nom el qual té un significat molt especial per a tots nosaltres. La falla del tio Pep de València. També vull destacar que son pare té un vincle especial amb la nostra comissió, doncs va participar en la redacció del llibret 2014, amb una bonica dedicatòria al que va ser president d'aquest any. Però a més de tot allò exposat, vull destacar que a la nostra fallereta major infantil el que més li agrada és jugar amb les seues amigues a ser fallera major. Sense més preàmbuls, quan vulgueu.
2015-2016, Gloria Gil López. El president vol donar un detallet a les persones que seran pròximes a la Fallera Major. De la persona que de David proposa per a que siga la Fallera Major del centre, he de ressaltar que és tímida, orgullosa i que destaca pel seu gran afany de superació. Qualitats totes aquestes que li permetran ser una boníssima Fallera Major. Però aquesta persona és necessari subratllar que és una gran esportista. Entre les seues aficions està escoltar Alejandro Sanz. Serà la Fallera Major del 2016, ja que serà un bon any per a ella, perquè aquest any acaba en 6. David, quan vulguis. Major del centre de l'exercici 2015-2016, Rocío Pérez Giraldez. Amics tots de la Falla Centro, per a satisfacció de tots, avui oficialment hem tret els càrrecs de l'exercici 2016. Em resta dirigir-los que passeu un bon any. President David Ramis Pérez. Fallera Major Rocío Pérez Giraldez. President infantil Nicolás Rodríguez Sentí. Fallera Major infantil Gloria Gil López. Bona nit a tots. Gràcies a David per haver-me elegit. Visca la Falla Centro.
Gràcies. Gràcies, avi, i que farem que siga un bon any. Primer que res, agrair als càrrecs, a Rocío, a Glòria i a Nico, que vulguin passar un any tan important com este al meu costat. Després, agrair a tot el món l'assistència i... no res, moltes gràcies. Visca la Falla Central.